del BAC, us en recordeu? Sí. Aquell artesà que treballa en una taula, que té un calaix que es diu BAC. Els nostres calaixos són aquests. Tot és en material, intentem sempre treballar en material reciclat. I aquí teniu els motlles o segells que farem servir avui. Això, un raspall per cada... I jo us he tret tots els motlles que tenim, els que són en fusta. Agafem el verd, posem una mica de verd. Això és com una pista de patinatge. Aleshores, un cop tenim aquí la pintura, el que fem és l'esparcim. Aleshores, agafem un motlle, jo agafo aquest petitonet, exacte, el bocata rosa. Un cop tu poses aquí el teu segell i apretes una miqueta. Aquesta màquina va revolucionar la indústria i a nosaltres ens és molt més còmode i molt més fàcil, sobretot quan treballem en grups i quan treballem amb més d'un segell. Aleshores, aquí tenim els dos motlles. Jo sempre començo treballant el perfil exterior del dibuix, que en aquest cas corresponen a hores. Sempre començo per aquest perquè després és molt més fàcil encaixar la segona part, que és la part interior, que és la part que quedaria No cap ni... Perfecte. Així, amb decisió. Una miqueta més per aquí, ara. Col·loco així la mà, el palmell, que quedi així com pujat. Faig molta força cap a baix. Va, i estic. Arribaré fins aquí i m'aturaré. Amb el rasclet. Molt bé. Fantàstic. Fantàstic. Sense por, tampoc el que apretis tant, Mariví, perquè si no podràs. S'ho ha pres molt en sèrio, la Mariví. Igual, le faltarà la part de baix con amarillo. Ah, ho estan fent. Sí, també, És lo Ah, ja està tothom Jo aquí. ho deia per si algú volia experimentar una... Que s'ha agafat. Fins aquí. A la lionesa plana. Però estem fent... Dues. Amb aquesta pintura tindré prou? Perquè quedi aquí? Sí? Dues vegades. Clar, els jugadors són 100% fotos molt fàcil. Sí. Personalitzar, guaita. Molt bé. Come away with me in the night. Come away with me and I will write you a song. Come away with me on a bus. Come away where they can't tempt us with their lies. And I want to walk with you on a cloudy day in fields where the yellow grass grows knee high. So won't you try? Come away with